Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 20 de maig de 2021 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió. Avui una rebotiga especial. Ens acompanyen els periodistes Jordi Llister, Ignasi Escudero, Glòria Barreta i també tenim un convidat especial, avui en Xavier Memba. Com esteu? Hola. Hola. Hola, molt bé. Molt bé. Aquesta setmana, diferents temes sobre la taula. Sabeu que aquest és un espai per revisar què és el que tenim entre mans, que hem anat treballant, com han sortit els temes. I un projecte que es diu Desestructurats. Xavier, què ens en pots explicar? Bé, Desestructurats és una nova iniciativa que duen a terme una parella, o és un matrimoni, de Barcelona. I ells, bueno, la particularitat d'aquesta parella, tal com ells es presenten, és que són una família reconstituïda. Un d'ells, doncs, ve d'una relació anterior, comparteixen un fill en comú i el Salvador, perdó, ell té una nena adolescent. I ara el que proposen és, han engegat un projecte per ajudar altres famílies a tirar endavant, malgrat com una de les coses que deies que és molt interessant, no? En aquest món imperfecte, no? Mm-hmm. Sí, ells parteixen de la base que vivim en un món trencat, un món en el que les relacions no són idíl·liques, com s'esperaria, i llavors a partir d'aquesta realitat, doncs, construir relacions o reconstruir relacions a partir de, bueno, de trobar-se un mateix, a partir d'acceptar aquesta imperfecció que tots portem a sobre i d'aquesta manera, doncs, tractar de mostrar en els seus termes la gràcia i la misericòrdia. Xavier, jo tinc una pregunta. Aquesta parella forma part d'alguna comunitat religiosa? És a dir, em sembla que són protestants, però dir que estan vinculats a alguna comunitat? Sí, són membres de l'Església de Sant Joan d'Espí. I el que passa és que, bueno, l'Anna, ella és de tradició protestant, de família protestant, i el Salvador, ell és d'un rerefons catòlic, de família catòlica no practicant, i llavors, bueno, es van conèixer, això, venien de relacions anteriors i van començar un projecte de vida en comú. I a partir d'aquí, doncs, el que entenc és que viuen els dos a Sant Joan d'Espí i són membres d'una petita comunitat protestant allà. No, t'ho deia perquè, sí, igual que així a l'Església Catòlica, no? Doncs hi ha conceptes com el tema del divorci, no? De les noves parelles, o això que deies, les famílies reconstituïdes o enllaçades, que també es diu com a concepte. Pensava més en la branca protestant, no? Que evidentment tu coneixes molt més que nosaltres, si aquesta obertura a la nova realitat de famílies és més evident o en canvi, com passa, doncs, també a l'Església Catòlica, hi ha carismes i hi ha perfils diferents que ho accepten bé o malament. Com ho veus tu, això? Sí, en principi hi ha bastanta més obertura tradicionalment, perquè, bueno, dins del protestantisme el matrimoni no és un sacrament. Per tant, s'entén com un pacte entre parts iguals, però evidentment, o sigui, hi ha diferents carismes, com deies, no? Hi ha persones que, doncs, ho entenen d'una forma més, bueno, són més obertes, més progressistes en aquest sentit, i d'altres que no. I llavors depèn de les diferents tradicions. Perquè a part del tarannà personal o fins i tot ideològic o de posicionament de cada creient, hi ha també dintre corrents de tradicions de determinades branques protestants o evangèliques que són més permissives en aquest sentit o que són més estrictes, o és una cosa més purament de cada comunitat que no pas de la, diguem, de la tradició teòrica, per dir-ho així? Bé, bueno, hi ha famílies d'esglésies que són més progressistes, clarament, confessionalment, es declaren més progressistes,
i d'altres, per exemple, com entenc jo que és la comunitat a la qual pertanyen aquesta parella, doncs són més tradicionals, no més no tan obertes en aquest sentit, no? Parlaríem, per exemple, de l'Església Evangèlica de Catalunya, que és més oberta, més, podríem dir, liberal, i per exemple, les esglésies de germans, que són més, solen ser més tancades, no? Més tradicionals. I entremig doncs, trobaríem, per exemple, la Unió de les Esglésies Evangèliques Baptistes de Catalunya, que trobes perfils diferents. Però bueno, avui en dia, la veritat és que aquests perfils estan una mica més diluïts. Mm-hmm. En concret, la proposta que fan com a parella, i entenc dins d'aquest, s'engloba dins d'un altre projecte, no? Família a família, el que volen és acompanyar d'altres famílies que hagin pogut tenir una experiència similar, i parlen del tema d'abandonar una certa culpabilitat, no? De dir com tot un treball a fer per superar barreres a vegades que s'imposen les mateixes persones, no? En les seves trajectòries. Sí, entenc. Ells fan servir una expressió que és acceptar la cara B, no? La cara B que una mica portem tots. I és, suposo que, a veure, el que venen a dir és superar a vegades el sentit de frustració o de derrota davant de diferents experiències, no? que un pugui anar acumulant en la vida de parella, la vida sentimental, i acceptar aquesta realitat, no? Que som éssers tancats, que no construïm relacions perfectes, i a partir d'aquí doncs, superar, crec que ells parlen una mica això, no? de retrobar-se un mateix i a partir d'aquí construir ponts per construir relacions positives, no? Amb l'altre. I suposo que és en aquest sentit que parlen d'aquesta, superar aquesta culpabilitat. Evidentment, també hi ha la culpabilitat de l'entorn, no? Que pot jutjar, que pot tancar portes, que pot fer que un no se senti acceptat o part de la normalitat. Suposo que els trets van en aquesta direcció. Jo tenia una pregunta, perquè fa poc em va semblar llegir que per primera vegada els divorcis estaven superant els matrimonis, no? Així a nivell general, no només en l'àmbit del matrimoni religiós. Però igualment veiem en totes les enquestes d'opinió d'aquests d'estudis de vida, diguéssim, de les institucions estadístiques, que la família segueix sent un pilar, un pilar dels més valorats per tota la ciutadania. Llavors, creus, quin paper creus que pot tenir iniciatives d'aquest tipus quan veiem que la família segueix sent molt valorada, però també és veritat que ha canviat ja no de manera tangencial, sinó estructural, no? En el moment en el que tenim més divorcis que matrimonis, això no li treu valor, no? Com valores aquest tipus d'iniciatives i cap a on creus que haurien de poder anar? Bé, jo, de fet, em va cridar molt l'atenció aquest projecte precisament per això, no? Per aquest èmfasi que feien en posar en valor la família, tot i que és un, com dius, no? és un aspecte que continua sent fonamental, essencial en la societat. Però la realitat és que hi ha molts models ara mateix de família, no? Com deies, estructuralment. I crec que un projecte d'aquest tipus doncs, ajuda precisament a això, no? A posar en valor, donar visibilitat a aquestes noves realitats, aquesta manera nova d'entendre la família que no passa pel model tradicional que coneixem i que en principi tothom accepta, sinó acceptar la diversitat, no? La diversificació que s'ha produït en el si de les famílies. I que no és una cosa que només succeeix en la societat en general, sinó també en el si de les esglésies, que és el que precisament crida l'atenció, no?
No sé si teniu alguna altra cosa a comentar en relació amb el que estava dient el Xavier, el projecte Desestructurats, i si no, aquesta setmana també, de fet aquesta nit, a la ciutat de l'Hospitalet hi ha hagut un recompte de persones que viuen al carrer o viuen en habitatges i infrahabitatges, poden estar en situació de sense llar, no? Ignasi, ho has anat seguint una mica. Doncs sí, així ha estat. De fet, el recompte s'ha allargat fins ben bé les dues i escaig de la matinada. I doncs sí, és el primer cop que es feia un recompte coordinat a tota l'àrea metropolitana de persones sense llar. El recompte ha tingut lloc a Barcelona, a l'Hospitalet, però també a Badalona i a Santa Coloma. Jo el que he anat seguint més de prop ha sigut el de l'Hospitalet, que organitzaven diverses entitats d'església, com són la Fundació La Vinya, com és Càritas Diocesana, i també amb la participació de moltes comunitats parroquials i de les esglésies evangèliques de la ciutat. També Creu Roja de l'Hospitalet ha participat, no?, en l'organització. I doncs bé, el que ens comentaven des de l'organització, diguéssim, és que s'han trobat pràcticament un centenar de persones dormint als carrers d'Hospitalet, no? 92 en concret, deien, i destacaven una alta presència de gent dormint en cotxes, furgonetes o camions abandonats, no? Una xifra que rondava, si ara no m'equivoco, pràcticament el 40%. Són unes dades, la veritat, que molt colpidores i que ajuden a visibilitzar una realitat, no? Que una realitat amb la que ja les entitats d'església locals doncs hi tenen un compromís fort i un compromís que podríem dir bastant de formiga, no? D'aquests que van fent feina sense haver-ho de publicitar molt i van fent feina de tu a tu, no? Parlava amb un dels voluntaris que porta 2 anys fent equip de carrer, que és el Quico Segura, que ell, doncs això, porta 2 anys visitant i fent acompanyament sense més pretensió, doncs, que això, que establir un vincle i poder doncs, acompanyar aquesta persona en alguns dels tràmits, necessitats més bàsiques que pugui tenir, no? Diríem que més que un assistencialisme, perquè no hi ha un intercanvi, no hi ha una assistència pròpiament dita, és un acompanyament entre veïns dels mateixos barris. I en aquest... Jordi, digues. Sí. No, perdó. No, que anava a preguntar a l'Ignasi. Que aquí nosaltres tenim molt el coneixement del servei que s'està fent o del projecte que s'està fent a Santana, a Barcelona, perquè probablement perquè davant també hi ha persones amb una gran capacitat comunicativa, però no sé si, Ignasi, consideres que realment hi ha molta més gent en l'àmbit des del seu compromís religiós que està treballant amb aquest tema a fons i no més enllà de senzillament també donar una ajuda puntual, sinó d'ajudar-les al seu problema. Si realment en aquest àmbit hi ha un compromís de veritat des del món religiós i eclesial. Jo crec que el component religiós agafa un caire de barri, que em sembla que és molt més interessant, no? És de comunitat arrelada a un territori. Tot això em comentava el Xavi Loza, que és el director de la Fundació La Vinya, que fa 2 anys la iniciativa sorgeix perquè un grup de veïns i veïnes que estaven vinculats d'una manera o altra a les comunitats i també a l'acció social de la Fundació veien que hi havia una realitat que estava incrementant-se notablement al seu barri de Bellvitge, no? Que és la situació de persones sense llar. I a partir d'aquí tenen la iniciativa de dir, doncs vaig a la meva entitat, a la meva comunitat de referència local i la prenc com a referència i proposo de poder començar alguna acció al respecte, no? Això han estat 2 anys de feina. Per tant, sí, que en aquest sentit fan de termòmetre, diguem. Fan de termòmetre i em sembla que és una molt bona referència de com una comunitat religiosa s'arrela en el territori, no? I és gent, bueno, em consta que hi ha gent doncs, vinculada als moviments obrers, a l'ACO, bueno, doncs com aquesta gent que llegeix la realitat del seu barri, pren doncs una entitat com a referència i l'utilitza per organitzar-se i per posar remei a situacions que s'hi troba quotidianament.
De fet, el que és imprescindible per donar visibilitat a qualsevol situació, hi ha un previ clau, que és conèixer aquella situació, tenir-hi un vincle de proximitat. De vegades ens trobem també els periodistes que intentant arribar a llocs on, no, o trucar portes i descobrir situacions que no tenen aquest relleu, trobem una barrera, no? Glòria. Jo m'hi he trobat, no? Diríem. Sí, no? Bueno, jo crec que ens hem trobat tots, però sí que us vull explicar un apunt folclòric, si més no, perquè evidentment saltem de tema, no és un tema social, però sí que és un tema que ens persegueix últimament, que també ens hi trobem i que jo crec que podem fer tertúlia a partir d'aquí. Us exposo el cas sense dir noms per, evidentment, preservar doncs, l'anonimat, no? Tampoc cal. A les xarxes socials, com ja sabeu, doncs es diuen moltes coses. Una d'elles va sortir fa unes setmanes, un periodista esportiu que explica que buscant la història d'un club femení d'una ciutat catalana, anys 50 anys enrere, 30, 40 anys enrere, doncs hi ha un grup de futbolistes, diríem, com molt pioneres, no? que fan transversalitat i arriben fins al dia d'avui. El cas és que d'aquestes esportistes d'elit, en aquell moment la que més golejava, no sé si es diu correctament així, la que marcava més gols, doncs resulta que una persona li diu actualment és monja en un convent. Home, doncs nosaltres que tenim sempre l'antena posada vam dir és una gran peça poder parlar de la monja futbolista, no? La meva sorpresa és que jo contacto amb el convent, en aquest cas d'aquestes monges, explico que ens agradaria poder explicar aquesta història com un exemple de normalitat dins del fet religiós, perquè coneixem que són persones evidentment normals i alhora donar visibilitat a una vida religiosa que opta per una vida de servei vinculada, com deia l'Ignasi ara, amb l'arrelament al barri o amb un compromís social i amb l'apunt simpàtic de que en els seus orígens aquella persona doncs, era futbolista. No? La meva sorpresa i decepció és que hi ha una negativa per part de la comunitat explicant que no volen parlar de la seva pròpia història, no tant del futbol, si marcava molts gols o no, i que el fet de visibilitzar la comunitat religiosa per elles no era important i que no calia, que volien doncs, optar per una vida amagada amb Déu. Aquest concepte és el que a mi em decep, ho poso sobre la taula per vosaltres, i és les vegades que hem explicat que el fet religiós, per normalitzar-lo, per donar-li visibilitat, doncs cal que la pròpia persona entengui que la normalitat passa per explicar una vida, no? Una opció de vida en aquest cas. I doncs sí, evidentment, respecto moltíssim que la gent pugui triar o no sortir a mitjans de comunicació, però és aquell, de fet, és l'exemple per posar sobre la taula un tema més complex, eh? És aquesta negativa a entendre que potser la missió també evangèlica és expressar la teva pròpia opció de vida com a exemple de compromís, no? I argumentar-hi. Què en penseu? Aquí hi ha un contratema, o disculpa Jordi, més ho faig d'advocat del diable, però s'entén de vegades la negativa quan han tingut una mala experiència prèvia, no? I en sabem de casos de periodistes que són uns trinxeraires i que qualsevol, no, anècdota li fan el tomb i ho porten per un mal terreny. Llavors, bueno, les seves prioritats són unes altres, no? I no és lluir-se ni anar fora, sinó doncs, fer tot un treball interior i d'escoltar Déu. Jo crec que és important, no? Potser fer el filtre i entendre qui tens davant i qui t'està fent aquell requeriment. Sí, potser és això, sí. Jo entenc el que dius, Laura, però també és veritat que és una llàstima perquè hi ha altres exemples de que a partir d'una anècdota curiosa es pot explicar realment quina és una opció de vida. Recordava l'exemple del, si no recordo malament, un diaca que era policia municipal o... Exacte, Lot. Sí. Hi havia el seminarista que jugava a hockey. Sí, exactament. En el seu moment, i era una altra cosa, hi havia el padre Johnny, que era el capellà que cantava heavy. No? Sí, sí. O sigui, aquest tipus d'anècdota, que ja sabem que en el fons és una frivolitat, però et permet apropar un personatge a una opció de vida o quan entra un monjo en un monestir i explica que ell era un directiu d'una multinacional o que es dedicava a temes de finances i de no sé què, que habitualment està molt allunyat d'aquest món. Doncs jo no aprofito això i donar-hi la volta.
em sap greu. I evidentment que s'ha de, a veure, s'ha de saber amb qui parles i què espera una mica el teu interlocutor. Però al final també li pots acabar donant la volta, és a dir, de portar-lo al teu terreny. I mira, si de 10 coses una surt malament, doncs la vaig siga 10. L'important és que perquè no surti malament aquesta una, deixem de fer les altres 9 i obrirem aquestes presències. Sí. No, em referia en el conèixer l'interlocutor en quant a saber quin és el mitjà que t'està, no?, interpel·lant. Més de la part dels... Justament, quan dius Catalunya Televisió, ja dones alguna pista d'aquest. Sí, de fet, vaig entendre que si algú havia d'explicar, no?, doncs érem nosaltres, perquè evidentment un altre mitjà, com dèieu, ho pot frivolitzar. També és cert, aquesta frase ara que deia el Jordi, molts dels que som aquí hem passat pel postgrau en comunicació i religió de l'Observatori Blanquerna, i un dels professors és el Marc Carroggio, i jo recordo en el seu moment que va ser responsable de l'Opus Dei, no? Ell deia la frase, la típica frase que li havien tret com a titular en una entrevista, de los limones haz limonada, no? De los limones más agrios. Bueno, doncs aquest fet de dir, evidentment és important sortir als mitjans de comunicació, però també s'ha de tenir aquesta confiança en un mateix i dir, aquesta opció de vida és important per tu, la saps argumentar, són gent formada, realment la vida consagrada, almenys a casa nostra, és d'un alt nivell intel·lectual molt, molt elevat, doncs aprofita aquesta oportunitat, perquè sempre ens queixem que el fet religiós no ven. Doncs venen aquestes frivolitats, però és l'entrada. Per això dic, la decepció ha vingut del sol fet de no voler parlar, no? Evidentment, en aquella resposta se'm deia que ni tan sols intentés trucar, com dient, hi ha una barrera física, no? Ni tan sols d'intentar vendre com vull enfocar aquesta peça. Però ja us dic, és l'anècdota, eh? Ens hi trobarem i és totalment respectable, però costa d'entendre. A veure, és una anècdota, però aquesta por de ui, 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 em truca un periodista... És freqüent. No, és universal. No és la primera vegada que ens passa. Sí. I ui, enviem-ho per escrit, com si haguessis de presentar una instància. Escolti, parlem per telèfon i m'ho explica i ho valorem. Això t'anava a dir, Glòria, perquè... La monja futbolera no va poder ser. Perquè recordo que això havia passat també amb altres confessions religioses fa temps enrere... I, no sé, també aprofitar que avui tenim el Xavier aquí per preguntar-li, en el món protestant també és una pràctica habitual, una por, hi ha aquesta por també a explicar als mitjans, sí, per el temor que puguin malinterpretar, puguin tergiversar les paraules? Bé, jo diria que davant l'experiència de moltes tergiversacions que s'han fet, hi ha una por instal·lada i de fet, el crear mitjans propis de difusió ha sigut una de les prioritats també per precisament no veure's vulnerables, no?, o manipulats en aquest sentit. Jo entenc aquesta desconfiança per una banda i per una altra entenc perfectament el que esteu dient, no?, a partir del que pot semblar una cosa frívola, se li pot donar un gir i arribar d'una manera que d'altra manera no es pot arribar. Perquè també veieu que hi ha tòpics negatius del món protestant amb els mitjans generalistes? Sí, normalment, vaja, jo diria que gairebé sempre que es treu alguna notícia és per assenyalar algun aspecte negatiu, no es fa a part del desconeixement, no? Però això també els hi passa als advocats, que la notícia és allò que crida l'atenció. Sí. No, les bones notícies no són notícia, no? Suposo, però vaja, jo entenc perfectament aquesta mena de rebuig inicial o de por, de desconfiança, però alhora crec que les coses també estan canviant, no? I també hi ha un fet que és que moltes vegades les notícies que ens arriben venen de per exemple, dels Estats Units, on també es donen molts excessos, no? I llavors aquesta imatge sembla que es vulgui traslladar aquí, no té res a veure amb la realitat del poble evangèlic arrelat i que té una història, no? I una manera de fer que moltes vegades no,
no reflex, no els reflecteix a les notícies que es fan arribar. Molt bé, doncs fem un tomb, perquè aquí sí que tenim ganes de presentar les coses en positiu, tenim bones experiències i fem i traslladem notícies positives i bones, i una, i sent avui la rebotiga, doncs té més sentit que ho expliquem nosaltres, és que aquesta última setmana hem estat a Montserrat, tot l'equip de Catalunya Religió, tant alguns dels membres del patronat de la Fundació Catalunya Religió com els col·laboradors, els que som, diguéssim, més estable del nucli que portem el dia a dia, com els que escriviu més de tant en tant, com pot ser tu, Xavier. No sé com ho vas veure, tu que hi has participat. Era la primera vegada que molts de nosaltres ens trobàvem junts, perquè aquest equip s'ha anat configurant també en situació de pandèmia i no ens havíem pogut trobar. Junts a un metro i mig, sempre. Sí, juntos pero no revueltos. Bueno, no sé com vau viure aquest espai, però vaja, jo crec que va ser una experiència molt, molt positiva amb el fet de confrontar idees, de compartir projecte i sobretot de compartir aquesta intuïció que sempre va sortint, doncs, que hi ha moltes coses positives en el món religiós, hi ha una actualitat que passa molt desapercebuda, però que tenim gent, moltes mans i moltes orelles, no?, pendents d'aquestes coses i anem construint a poc a poc, no?, un relat que a vegades penses que si no l'expliques des d'una plataforma com pot ser Catalunya Religió, que té ara molts canals diferents, no acabaria arribant, no?, a la gent. No sé, Xavier, quina impressió em vas treure d'aquesta trobada? Bueno, Xavier, Ignasi, Jordi, Glòria. Sí, per mi va ser totalment positiu. De fet, estic molt engrescat en el projecte i molt agraït també de que hi compteu amb mi. I la veritat, no sé, em va quedar molt una de les frases, no sé si va ser el Jordi que ho va mencionar, no? Catalunya Religió, el nom ho diu tot, no és Catalunya Catòlica, no és Catalunya... vaja, el caràcter del projecte és constatar, no? Posar en relleu, doncs, el fet religiós en el territori, en el país, no? I sumar veus, en aquest sentit, totalment positiu. Glòria. Jo afegiria una cosa que la Noemi, per exemple, va remarcar, no? Va dir, carai, quanta gent jove, no? Bueno, un dels tòpics que també arrossega l'Església és aquest, on és la gent jove, no? Doncs, evidentment, sí, sempre hem tingut aquesta quota jove, diríem, i era maco veure la transversalitat també de sectors que ens havíem aplegat allà per un fet comú i el fet de tenir aquest espai de, diríem, de diàleg i sincer, no? Sense cap guió establert ni sense cap prioritat imposada, podies explicar o preguntar com ho veien, també des de la vessant més del patronat, no?, que ens expliquessin doncs quines idees tenen o ressons, a mi em va semblar molt positiu. De fet, crec que hauríem de fer-ne més, no? I també el fet de amb molta gent no haver-se trobat presencialment durant mesos, doncs ajuda. Jo només remarcar que bé que s'està a Montserrat, que això també ho vam poder tornar a comprovar després de temps de no poder pujar. De fet, per feina, em sembla que un parell o tres dels que estem aquí durant el període de confinament municipal o de territori hi havíem pogut pujar i era una imatge trista de veure Montserrat buit, a veure també molt profunda, perquè realment veies Montserrat sense gent que era ben bé un privilegi. I realment és un bon lloc per fer aquest tipus de trobades. I remarcar el que diu la Glòria, el també trobar-nos a gent que amb graus de col·laboració i de participació molt diferent, perquè tampoc tenim una gran estructura, però gent que d'una manera o altra, amb un grau de compromís o altre, està implicat en el projecte i que quan ens trobem i compartim inquietuds i projecte i idees, hi ha molta sintonia. I això em sembla que va ser molt important en aquest sentit. No, ho comparteixo plenament. Ignasi? No, remarcar això, no? I em venia la reflexió de dir, ostres, quan
pensem conjuntament, doncs surten moltes més coses de les que surten quan doncs, pensa una persona sola o dues. I això, ostres, a mi va ser una de les coses que em va agradar més, no? De dir, bueno, doncs anem a fer un repàs, anem a veure què és el que podríem fer o millorar o canviar. I això, quan ens ajuntem uns quants, la cosa... Sí. Gràcies a Déu, d'idees anem sobrats. Recullo també, ja per acabar potser aquest capítol de Montserrat, en la presentació de la jornada va intervenir el president del patronat, en Carles Duarte, definint, no, el projecte Catalunya Religió com una proposta serena, un projecte integrador i d'acollida del sentiment religiós d'un país, no? Em sembla que és especialment important aquest accent en un moviment, i aquesta setmana i aquests dies, que hem sentit un polític al Congrés dels Diputats dient bajanades, no? I una mica faltant a que aquest sentiment religiós forma part, no, de forma constitutiva i de forma estructural i molt important, a la identitat de moltes persones. Jordi, tu hi tens coses a dir. Què fem amb en Rufián? No sé si tinc coses a dir. De fet, amb aquests temes sempre tens el dubte de si parlar-ne, si no, en el sentit, d'una banda, per no inflar-ho, de dir, mira, doncs allà ho va dir, allà va quedar, i d'altra banda també per no entrar en un circ polític. O sigui, de vegades, com que, mira, com que aquest és, que ho ha dit, és dels nostres i millor que no ho parlen gaire, o com que aquest no és dels nostres, ens aprofitem per carregar-nos els que no són els dels nostres. I sempre és molt difícil fer això. Per exemple, fa pocs dies hi va haver una intervenció semblant quan es discutia el tema de modificar la prescripció penal dels delictes d'abusos a menors, i una diputada, em sembla que no recordo, em sembla que era de Unides Podemos, va sortir parlant del tema dels capellans i els abusos a menors i tal, com si el problema d'aquest país del 99% dels abusos provingués dels capellans i no de l'àmbit familiar o personal. Per tant, és d'aquells temes que et costa decidir. Però també penses, bueno, no ho deixem passar. O sigui, al final també ens van caient pals, ens fan caricatures. El cas de Rufián, jo crec que l'ofensiu era fer una caricatura d'una creença i de a partir de quatre tòpics tronats, i per tant valia la pena dir-ho. En el fons, el que jo intentava explicar és que no és tant, bueno, doncs comentar o demanar que ara el senyor Rufián digui una cosa o una altra, sinó el que traspua tot això és, al final, amb sectors que potser no coneixen prou o que tenen una idea del catolicisme de fa anys i panys, quina idea té la gent del que som els catòlics. Exactament. Sí, perquè si algú pensa o ell pensa que els catòlics som això, doncs, al final, doncs, bueno, no sé, jo no em considero una persona tan rara o tan friqui com a la descripció que feia ell. Per tant, jo crec que és bo que en determinats moments i sense voluntat d'anar a posar el dit a l'ull a tothom que diu una cosa que no t'agrada o sense voluntat d'entrar a polèmiques de Twitter, que amb això sabem que el diputat Rufián ens guanyarà 10 vegades perquè en sap molt més que nosaltres, però que en alguns moments val la pena dir-ho, dir, mira, escolti, al final l'únic que demanem és una mica de respecte i de coneixement. Glòria. I una de les frases que apuntaves en el teu article, al teu blog, deies, sembla que amb l'Església Catòlica tot es pot, no? O sigui, és canxa oberta, també. De fet, el monjo de Montserrat, Bernat Juliol, que també ens va fer una petita reflexió a la trobada que ara comentaves, Laura, deia això, no? Exacte. La sensació de que amb l'Església Catòlica tot s'hi val. I inclús, doncs el Jordi ho deia al seu article, és ben habitual que un faci a programes d'humor la broma fàcil, no?, d'enllaçar, perquè sempre fa gràcia, i tots riem, i jo crec que els propis catòlics també riuen a casa seva, perquè fa gràcia, està ben trobat, però arriba un punt que ja cansa, no? I cansa quan des d'aquest punt on ara apuntava és des del desconeixement. Clar, la caricatura no deixa de ser una exageració, però és que jo diria, el que va apuntar en aquest cas el diputat Rufián, és que no sé quina caricatura, jo de debò penso... No sé quin sector inclús pensa això, no? Tan simplista. Però vaig dir, donem-li una volta, ara que dèiem del fet religiós, dic, és estrany i espero veure alguna campanya de facultats de teologia, seminaris discreps i de més,
sisplau, campanyes a les xarxes, una lona, com va fer el Joan Laporta, no? Amb la broma, dic, Rufián, una beca pel senyor Rufián, perquè jo crec que cursos online n'hi ha i segur que podria ser un bon ganxo. De dir, podríem becar. Si no vol això, exacte, dir que padrinem el curs online d'ensenyament. Curri intensiu, de mínim de cultura religiosa, una mica també com reivindicar el nostre col·laborador Ramon Bassas, no? La classe de religió té sentit, segueix tenint sentit. Totalment. Hi ha gent que vagi dient aquestes bajanades. No, aquí també hi ha un problema de quan es barlegen aquests temes en el món polític, de com tothom intenta portar l'aigua al seu molí. O sigui, que de vegades reflexions que poden tenir un substrat o un punt de partida religiós, llavors tu la vas conduint i acabes dient, i per tant, jo sóc el que tinc raó. Molt bé, a veure, doncs, si us sembla, deixem aquí aquesta rebotiga d'avui. Moltes gràcies per acompanyar-nos, Xavier Memba, Jordi Llisterri, Ignasi Escudero, Glòria Barrete, la servidora Laura Mor. Ens acomiadem. Moltes gràcies. A vosaltres. Sí, adéu-siau. Adéu. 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 Catalunya Religió.